Vinga, com us ha anat el partit? Quin ha sigut el resultat? 6-1, 6-3, hem guanyat i ara estem mirant el partit d'en Nilo i l'Àlex, que van guanyant. I si guanyem aquest partit, guanyem la final. Quina final és? Carla, quina final és? De quin campionat? Dobles de la Generalitat. Dobles de la Generalitat, molt bé. Vale, doncs ja està. Us heu passat bé jugant? Sí. Molt bé, doncs ja està. Vinga. Adéu. ¡Buenísima! Venga. Seguir, venga. Atentos. Bona. Ha entrat boníssima. Ha sigut boníssima. Aneu a veure-la, tu, és que arriba un moment... Ha sigut boníssima dentro. Però si era... Ha entrat i l'ha cantat fora. Home, ha sigut bona, el segon sac ha entrat i tant. Està gravat? Si ara els altres dubten, ara no se la miren així, és que fa... Ha sigut bona, jo l'he vista boníssima dintre el segon sac. L'has vist? Bueno, no, però no hi ha cap furgoneta ni 600. Hilo. I està? ¿Qué doble falta? No hem fet amb prou ganes. Muy buena. Oh! Ai, m'ha caigut una pulsera. És mia! Aquí. De l'afició d'aplaudir, gràcies. Perdona, Pues espérate como ganen lo que te va a caer. Va. Ja veia jo com ho feia. Muy bien. Muy bien, va. Ya está. Sí, tócame. Vamos! Tranquils! Hi ha un punto, no? Sí. Falta un. Sí. No, encara no. No? Saquen els mateixos encara. No, però ens falta... Ja està. És match ball, ja, sí. Vale. No, encara. No, el punto este se acabó. Lástima, va. Venga, va. Ay, las flores. Flores, Venga, Nilo, Alex. Venga, Alex. Nilo. Vinga, va. No, perdó. Crec que és el segon. Han guanyat. El primer. Guanyat, sí, nosaltres. Ens està dient d'anar al tercer. Molt bé, niños. Molt bé. Ha cantat un campeón. Molt bé, tots, molt bé. Campeones. Oe. Mira, que estàs
Ficaos uns quants a baix, uns quants a dalt, va. Vinga, molt bé, ja saps. Va, nena, vinga, va. Pau, no molestis. Antonio.